Ei, què passa? Com esteu? Avui vos portem un altre vídeo, una altra entrevista, de les que vos agraden. Avui tenim a Pablo Valle, baixista i cantant d'Apologia, un grup meravellós d'ací de la vila, de Vila-real. Espero que vos agradi molt, jo m'ho he passat pipa gravant-ho, crec que ho podeu apreciar, que s'ho hem passat molt bé fent l'entrevista. I res a dir, espero que la gaudiu. Pues avui tenim a Pablo Valle, com estàs? Hola, molt bé. Benvingut i gràcies per acceptar l'entrevista. No, a vosaltres per comptar amb mi. Sí, guai. Pues comencem a saco, si vols, i comencem, Clar, endavant. Comencem amb la pregunta més difícil que te faré en tota l'entrevista. Sí, ali va, a veure. Qui és Pablo Valle? Qui és Pablo Valle? Pues és difícil saber-ho. Pablo Valle és una persona de Vila-real que treballa en una taulellera, una coneguda taulellera ja de fa molts anys, va estudiar la carrera d'Història a la Universitat de València i que de tant en quant doncs, també fa música i actualment és el baixista i cantant d'Apologia, però bé, anteriorment he estat lligat en altres grups, com podria ser Tialo Rock, Black Sock, no sé, una fotraca d'històries que tinc per darrere. Més o menys això és Pablo Valle, suposa, militant de base, al Casal Popular de Vila-real, un poquet d'això. Bona presentació. Com vas començar en la música? Com te vas introduir en este món? Buah, això ho he contat molt poques vegades. El primer grup que vaig tindre es deia Gates of Hell, que era, bueno, hi havia uns heavies del poble, tal i qual, que el meu germà coneixia el germà d'U i diu, estan fent música, els agradaria provar algú, jo els he dit que tu cantes molt bé, i allí que vaig anar, vaig ser cantante heavy, n'hi ha fotos per ahí en el pèl llarg i tal, i vaig estar doncs un anyet en ells, fins que ells van voler canviar un poc el rotllo, a un rotllo més gutural, i la meva veu doncs no entrava, jo era més Tierra Santa i coses així, no? Més heavies d'agudes. I bé, i aleshores van decidir fer el camí en solitari i jo per aquell entonces estava pues, de capa caiguda i tal, per tot el que havia passat, i la que seria la cantant de Tialo Rock i la banda la m'ha acompanyat durant molts anys, per animar-me va dir, ostres, doncs podríem fer un grup, tal i qual, i ahí vam començar en l'institut, al pati del Broquilló de l'Institut de Vila-real, vam començar a fer música, de fet, el que ara és el bateria d'Apologia, que és Jerjes, se sentava darrere de mi a l'institut, i un dia vaig veure que estava així, fent ritmes a la taula, veig i li vaig dir, tu has tocat la bateria? Vaig dir, vale. I estem ja junts des d'aleshores. O sigui que més o menys això va ser l'inici, després d'això tirant el rock molts anys, aprenent, sense recursos. Vam fer un grup sense saber tocar, sense saber cada un el seu instrument. L'única persona era Montse, que sí que tenia un nivell prou alt de guitarra clàssica al conservatori, però la resta, doncs això, dedicant-li molt de temps, aprenent com podíem, també vam anar a classes i a poc a poc doncs, vam anar aprenent tècnicament i tot el que volíem, el que era un poc mestissatge, no? De tot el Tialo Rock era un poc una mescla de tot el que ens agradava. I quan ja ho vam deixar, sí que ja vaig buscar fer un projecte ja que més de lo que jo volia fer, no? Un estil de música molt concret i això és el que va passar en Apologia. O sigui, va néixer un poc, que al principi era un projecte personal, no es volia gravar 2 cançons, de fet es vaig enganyar així, bueno, me vaig enganyar a mi mateixa també, I un dia va passar Pedro el de l'Último que Cierre, que ens havia produït ja a Tialo Rock, l'últim disc, i va dir, ¿qué estáis haciendo? No sé qué. Estem fent ahí que vaig a las 2 cançonetes i digo, esto está muy guapo, hay que hacer un disco. I mira, pues vam liar a fer un disco i ja no, 2. O sea que, més o menys és la història, te pegan la turra ahí, pim pam, però parle molt, Si necessites que parle bé, no ho dius. Tu parla que vulguis. I com vas decidir fer-lo en valencià, Apologia? Això ja venia molt des darrere, des de Tialo Rock, que vam... Vull dir, a mi el que em va canviar el xip
no? Perquè, clar, quan comences a fer música, jo al principi en Tial Rock fins i tot, estava començant a fer lletres en castellà, perquè els meus referents, així a la plana, El último que cierre. Era el referent en castellà, no? I després jo havia escoltat també grups com Warcry, havia escoltat, no sé, en aquella època Marea, Extremoduro, Benito Camelas, todo ese rock també, i també el punk rock era tot en castellà. Aleshores no tenies referents, tu pensaves que era lo normal, ¿no? Lo que la música que tu estaves escoltant. Fins que el meu germà me va deixar el disc, m'ha deixat un disc, La Flama d'Obrim Pas, i me recorde que va ser en plan, hòstia, que guapo, saps? Vull dir, pots fer música en la teua llengua, saps? I vaig començar a escriure en valencià i vaig donar compte que era molt més fàcil, perquè jo penso tot el dia en valencià, em relaciono amb tota la meva gent en valencià, i va ser una manera de... Vaig començar a escriure i fluïa molt perquè tot el que jo sentia ho podia transmetre més fàcilment. I des d'ahir, des de Tial Rock, va començar a fer totes les cançons en valencià fins a l'actualitat. En Apologia heu fet també moltes col·laboracions amb El último que cierre, Malux, Marcos, de Mafalda. Com va ser treballar amb ells i si va sorgir alguna anècdota curiosa? No, bueno, no ho sé, vull dir, ara me pilles un poc a anècdotes. Sí que és veritat que la primera col·labo amb Malux, que és amb Antifeixistes, bueno, després és el segon disc que és Sols en Laura, va ser un poc anècdota, perquè estàvem gravant les veus del primer disc d'Apologia i de repente jo vaig toquetar una fulla i li dic a Sam, allà a l'estudi de gravació, li dic, Sam, tio, ¿qué es eso? I me diu, no, és que ha vingut Mireia, tal i qual, a fer una col·labo amb unes xiques que es diuen Malux, i fa, escolta-ho, que ho vas a flipar. I m'ho va ficar i vaig dir, hòstia, que bé que canten, saps? I quan vaig acabar va ser en plan, vull dues coses, vull que col·laboren al meu disc i vull que vinguin a tocar al Casal de Vila-real. I així va ser, crec que és el segon concert de Malux, va ser al Casal Popular de Vila-real. Van vindre aquest dia, en veritat els vam explotar moltíssim perquè van vindre de matí, vam dinar, van gravar la cançó, després la prova de so, tocar, va ser un locurón, sabem que així a dormir en ma casa i en plan acampada, va ser un locurón molt guai i des d'entonces ens van fer els dos grups col·legues i per això després també la cançó Laura, perquè Laura en el temps, durant la pandèmia, això s'ha convertit en una de les meves amigues i un dia en la pandèmia, tal i qual, la vaig veure una rara i li vaig preguntar què te passa, m'ho va estar contant, tot lo que, com se trobava i tot això, i li vaig dir una frase i m'ha dit, ostras, qué guapo, haz una canción de eso. Y yo le iba a decir, no, para ti, para Malux, te lo regalo. Y me dice, no, para ti. Y a les 2 setmanes vaig treure una guitarreta la tornada, que era justament el que li havia dit, que mai ha vençut la nit a l'alba, i li vaig passar, li va molar molt i vam començar a treballar. Entre les dos van fer la cançó. I després, les altres col·labos, Xavi Sarrià, que és la primera cançó que vam veure Apologia, va ser un Pinto Rock, que jo vaig acabar, com estava El último que cierre i Berry Charra, que és el meu grup preferit, des de El último que cierre m'ha entrat dins Salva que Stage, perquè m'ha deixat a Gorka, i per aquí entonces vaig tocar a Xavi i m'ha dit, ai Pablo, com estàs? Tal. I vaig dir, no, estic fent cançons, i va, estàs fent cançons? I m'ha dit, si vols una col·labo jo. Això està fet, saps? Només el que dic, Xavi, ¿te recordes lo que me has dit d'aquell Pinto Rock? Pues, i enseguida va pujar a Borriol, que de fet, no sé si ara assaig allí, però per aquí entonces assajava ja a Borriol, i la van gravar. I no sé, el Marcos també sabien que li molava la nostra música i li van dir i enseguida va vindre. En el Feo també, són de casa, mos hem criat en ells, tinc darrere un quadre i tot. Vull dir que va ser superfàcil. Nosaltres sí que no busquem... Quan fem les col·labos, el nostre procés per a fer les col·labos és en primer lloc gravem les cançons i després ja mirem a veure el que ens demana, quina veu, quin tipus de veu i quina persona pot ser, independentment de que tinga un nom o que no. Per exemple, en el nostre segon disc també col·labora
David de Baire, que en aquell moment, o sigui, ara Baire ho està petant i ho està fent molt bé i s'ho mereix moltíssim, que la setmana que toquem amb ells, però en aquell moment sí que no eren tan coneguts, no? Però mos quadrava molt la seva veu, mos molava molt el seu rotllo i fiquem ahí. No sé, és un poc així treballem amb les col·laboracions, però no és un fet de vaig a buscar més reproduccions, vaig a buscar més nom, no, és pel que ens demana a nosaltres la cançó. Això és algo que ens ha ficat molt sempre el cap del principi, Sam. L'important són les cançons, saps? Les cançons. Coincidís que amb tu crec que les col·laboracions tindrien que ser aixina. Quan busques una veu en concret per a cantar alguna cosa, tindries que buscar aixina i no per visualitzacions o fama o el que siga. També volia preguntar per com se sent quan toqueu a casa, quan toqueu a Vila-real. Està molt guai tocar a casa perquè, jo què sé, l'any passat, per exemple, va vindre els meus iaios, m'abuelo i m'abuela, que tenien 91 i 87 anys en aquell entonces, que no m'havien vist mai, i van flipar. O enguany que els meus pares, que la mare és superfan de Malucs, van anar a veure'ls i això. Jo no li dia, tu què vols veure, a mi o vols veure a ella? No, els dos. Vale. I és molt especial, però també és una responsabilitat perquè la teua gent no sé, és una situació rara. Està guai i és divertit, però no sé, jo que normalment no me fique nerviós mai, o sigui, estic super tranquil, sí que tinc un puntet quan toco a casa és saps? Però no, està molt guai i ens ho passem bé. I el millor és que després no tens que agarrar tu la furgo, o sigui, perquè no n'hi ha furgo, perquè estem en casa i pots anar de festa, o sigui, que guai. És la pressió de tota aquesta gent coneguda, familiars, amics, que saps que segurament aniran a veure i tens que fer el millor possible. Clar. I també, a veure què dius, no sé què, que a veure si l'abuela després diu, ai, no sé què, saps? No sé, una cosa que ens van dir una de les vegades que vam tocar a Vila-real és, però des de les institucions, que no la l'igual liat, no? Jo, no, que la liem, saps? Però ese rotllo, no sé. Bueno, passem, si vols, a la part d'un qüestionari musical que fem així sobre els teus gustos musicals. I comencem amb la música que solies cantar a la teua infància, a la teua adolescència. Doncs a la meva infància, els meus pares sí que em ficaven al tall, també música revolucionària. De fet, mon pare cantava Pa dormir-me-la el comandante Che Guevara, que després va versionar Boicot, i sí que ja m'agradava molt. En algun moment vaig escoltar l'Oreja de Van Gogh. Sí, crec que tenia un disco. Aquest tipus de música com a infància. Després, en l'adolescència, vaig passar a grups de power metal, que és el que estava escoltant el meu germà per aquell entonces. Sonata Àrtica, Nightwish, Avalanche, Halloween, tot Edguy, tot ese rollo de música a molta velocitat, i ja acaba, o sigui, al principi de l'adolescència. Després ja vaig començar al punk rock, a l'último que cierre vaig reventar, això, Extremoduro, Marea, també ja va avançant un poc Obrint Pas, La Gossa Sorda, molts grups, també Richarra, que per mi Richarra va ser en plan, ostres, què és això, saps? Que brutal com 3 persones poden fer este soroll tan bé. I no sé, aquest tipus de música. Però, tot i això, sempre m'ha molat Ismael Serrano, per exemple. Sempre m'ha agradat, sobretot, si escolta Ismael Serrano és que estic de bajón. Vull dir, quan estic de bajón és en plan, així que, saps, Ismael Serrano, si compartisc algo de Ismael Serrano segur que estic de bajón, i ese rollo. I actualment, no sé, escolto moltíssima música, m'agraden molts estils diferents. Me pots estar... O sigui, l'any passat em vaig anar a veure Rosalía a Bilbao. Vull dir, saps? El bateria del meu grup, ell i jo vam agarrar un avió, vam anar... Que va ser supercuriós perquè va ser en plan, vaig a les entrades i li dic, amone
a València, que era el dia del meu aniversari, i tocàvem no sé on. I no, pues a Barcelona, i tocàvem no sé on. I al final dic, una a Bilbao que és entre setmana, i fa, bona Bilbao. I vam anar a Bilbao, a Rosalía, que va ser brutal. No sé, això a vegades no, és que no pegue molt en mi, no? En la distorsió, en la música, en el hardcore, en el punk rock, però m'agrada, i m'agrada escoltar això, moltíssima música. L'any passat també vaig anar a veure Zetangana i a l'Arenal Sound, que no havia anat mai a l'Arenal Sound, que també no és un festival que no estaria entre els meus 40 festivals preferits, però vaig anar, no? Perquè també m'ha dit, hòstia, d'un show de l'hòstia, ves a veure'l. I vaig anar, no sé. Puc escoltar un poc de tot actualment. Just ahí, a Navarra, suposé que escucharás la mayor parte de música, como ya me has dicho, rock, punk, de ese estilo. Pero ¿tienes ese género que no te acaba de enganchar, que no lo escoltes más, que no suena al teu Spotify? Bé, actualment no és que no m'agrade, vull dir, m'agraden tots, però últimament tinc molt cremats als grups en vents. O sigui, actualment, grups en vents, molt poquets escolte, o sigui, de seguit. No sé, va haver una època que érem top vents, als Països Catalans, i potser va ser això un poc que ho vaig cremar, i és algo que no solc escoltar últimament, però que no és que no me desagrade, sinó que no ho escolto. A banda de música, no sé, molt comercial, però te puc dir que no m'agrada la música comercial i després me fico una cançó d'Aitana, saps? Que me mola molt com canta, per exemple, saps? No sé, en la música no tinc ningun estil que diga este estil no me mola, sinó és més cançons. Esta cançó m'agrada, esta veu m'agrada, esta producció m'agrada, això no. Quins artistes diries que et van inspirar per les teves pròpies cançons? El número 1 es Pedro, del último que cierre, perquè ell és el compositor de l'último i jo quan vaig començar el baix volia ser com ell, volia ser ell. Toco el baix en pua perquè ell tocava el baix en pua, era el meu referent, i jo sempre li dic, tu eres mi referente, Pedro, i lo siento por ti. No sé, evidentment Gorka de Berry és un referent, i també a les lletres que ja se me veu, Xavi Sarrià per mi ha sigut un referent molt gran, i la meva manera de composar és un poc així, no sé, ho ficava, en el primer disc vam veure una crítica que ens calava molt bé, ¿no? Que ficava, es como las guitarras de Berry, los ritmos del último que cierre y las letras de Urim Paz. Y va a ser en plan, sí, ¿sabes? Son esos referents, a lo mejor també estaria Desacato, Biffy Clyro i Foo Fighters i tal, però que més o menys és això. I aquestes persones, sobretot, aquestes tres persones les veig clau en la meva manera d'entendre la música. A banda de, no és compositor, però la manera de com entén la música ell, i portem molts anys, que és el meu millor amic, que és Sam Ferrer, que és el productor de Smoking, d'Auxili, La Raïz, ha fet un munt de grups. Doncs la seva manera, la seva visió de veure la música també està molt clara dins de mi. I hi ha algun grup en la teva vida que t'hagi descobert altres estils de música? Que per aquest grup hagis començat a escoltar un de música d'aquest tipus? Doncs ara mateixa no me vindria ningú al cap. O sigui, d'agarrar un grup i anar a tot aquest gènere, no, a lo millor jo no escoltava quasi rap, y a partir de los chicos del maíz y sobre todo de Naveas Corpus Río Propaganda, que me flipa, o sigui, la combinació, a vegades que toquen brutals i la combinació està molt guapa. Potser a partir d'ahir sí que has d'estar escoltant més rap i a lo millor podria ser, no sé, per ahí. Hi ha algun grup que, per el motiu que siga, mai has pogut veure en concert i que te fliparia veure?
Sí, Foo Fighters. Foo Fighters teníem l'entrada per a València, que de fet anàvem una fotre acá, anàvem un muntó d'apologia, me'n recorde que també venia Sam, els del Smoking, no sé, anàvem un muntó de penya a veure Foo Fighters i no els he vist mai. I va vindre la pandèmia. I va ser en plan retras, i clar, ara fa no molt també va morir el bateria. I clar, estem esperant a veure si l'any que ve venen per fi a València i puc veure Foo Fighters perquè és una espineta que tinc clavada, m'encantaria perquè és un grupazo, l'últim disc està brutalíssim i m'encantaria veure, sí, això és l'espineta. Tinc una parenuda d'espineta clavada amb Extremo Duro que encara estem esperant la gira. Ostres, és veritat, sí. Pues jo a Extremo Duro, l'última vegada que els vaig veure en un Vinya i l'última vegada que els vaig veure en Almassora, que duien un escenari en plan en containers i tal, molt xulo, brutal, sí. Bueno, igual esta pregunta me la has respost un poquet abans, d'ensenyar algun grup o artista que quan li dius a la gent que te mola, que l'escoltes el que siga, la gent es sorprèn perquè no te té. Sí, mira, a banda de Rosalía i Aitana, també vaig començar com si fos una conya, però és que de vegades m'ho fique, vull dir, Carlos Baute, que dius, sí, damunt és una rata opositora, és tot lo pitjor, saps, del PP, sí, ho sé, però vaig començar fa molts anys que me dien en plan, no sé, en Tirarlo Rock i tal, fes veu de Carlos Baute, no? En plan més... I a partir d'ahí vaig començar la tonteria de Carlos Baute i també farà un temps m'anava tots els dissabtes de matí m'anava amb el meu cosí Héctor a la muntanya i en la gossa i sempre ficava en Carlos Baute en la conya, però és que ara m'he donat compte que de vegades dic vaig a ficar una cançó de Carlos Baute, saps? I això, o sigui, que crec que m'agrada Carlos Baute, però la gent m'ha dit si és conya o si no. Jo tampoc ho sé, del tot. No saps ni tu si t'agrada, no? No ho tinc molt clar, Ai, mare meva. Ens podries recomanar un grup o un artista poc conegut? Val, a veure, des d'Euskal Herria quasi no es coneix molt, Lier, ho fan brutal i de fet anem a tocar al Pinar amb elles i tinc moltes ganes d'escoltar-les. I després, bueno, ara ja són coneguts, però jo recomano sempre a La Distorsió, al País Valencià, a Baire i a Diàspora, que crec que ho fan de locos, i no res, i l'Espurna també, que a Nissi fan molt, vull dir, són grups que cal recolzar, perquè a poc a poc ja s'està fent un circuit més rockero, més trallero al País Valencià, i és important cuidar-lo i anar gestionant-lo bé, no? Anar mimant-lo. Sobretot per entrar-los també, que costa moltes vegades en els grans festivals del País Valencià, no? No sé si és pel tipus de música o per què és, sempre falten grups en distorsió als cartells. Nosaltres no ens podem queixar, vull dir que nosaltres ja vam estar l'any passat al Peugeot, vam estar al Penyagolosa, al d'Esports, enguany tornem al d'Esports, però crec que sí que fa falta un poc això, un poc de mimar-los un poquet. I escoltar-los i donar-los l'oportunitat perquè ho fan brutal, ho fan molt guai. O sigui, no és perquè vaig en aquest estil de música vaig a escoltar-los, no. Escoltar-los perquè fan música molt xula. Això és. Jo des que has nombrat conec a Baile, conec a Diàspora i he de dir que ho fan brutal i que per exemple ara en 2 dies me'n vaig al Peugeot i falten una barbaritat de grups d'Icetic que esto va de faltar. La veritat. Pues sí, hi ha algun concert que hagis viscut de manera especial tant dalt de l'escenari com baix? Sí, a veure, suposo que baix d'un escenari qualsevol de la gira de Berri Charrac, de l'última gira de l'Icusi Arte, qualsevol de la gira que me'n vaig fer 19 bolos, me'n vaig anar a París a veure'ls, ja me coneixien i tot, i sobretot els 2 últims a Irunya, que van ser els de comiat, i això van ser superemotius per tot el que representava Berri Charrac per a mi i per a tanta gent que estàvem allí,
perquè al final me deixava que és un fenomen, o sigui, és un grup de culte des que se diu, no? I sobretot a la gent que fa música i això li agrada a tot el món. Hi ha un munt de gent que duem el Jayo tatuat i aquests dos concerts van ser super especials. No sabia triar quin dels dos i dalt d'un escenari, és que n'hi ha molts records. Suposo que com a més recent el bolo que vaig fer l'any passat a la plaça Major de Vila-real, que van vir meus abuelos, i que els vaig nomenar i tal, i van a començar a aplaudir-los, i després ma abuela m'ha dit, ostres, Pauet, no m'havien aplaudit mai, i va ser com, saps, tota la vida currant, uns referents de lluita, i no l'havien aplaudit mai, i per ella va ser, jo m'emocione, jo aquestes coses, i me vaig emocionar prou, i això tinc guardadet, sí. Crec que, si no recorde mal, si no me corregixes, va ser el concert que vau fer la col·laboració amb Xavi Sarrià, també, al directe? Sí, va pujar a cantar amb nosaltres, ho vaig dir i se'n va pujar. La veritat que molt guai, no l'havíem fet encara. La veritat és que hem fet poques col·laboracions en directe, perquè hem coincidit el Xavi hem coincidit més vegades, però en Maluc sí que l'hem fet un parell de vegades i està guai, tio, que la gent en seguida s'oferisca. Jo me recordo que això per Igualada va ser en plan, quan va veure que tocaven junts, i Laura, subimos, no? I jo, claro que sí, subís a cantar. Sí, ahí se bon rotllo entre grups, o David de Baile, que també ha pujat alguna vegada amb nosaltres, està molt guai. Està molt bé aquest bon rotllo i que va pujar als concerts del Sarrià. Sí, nada. Teniu en Apologia algun ritual abans d'algun bolo? Abans d'algun bolo, no, vull dir, estem molt tranquils. Això sí que és veritat que per exemple, ens ho van dir l'última vegada les companyes de Maluc, de, ostres, esteu super tranquils. I, bueno, sí, molts ho sabem, saps? És en plan, no sé, sí que és veritat que molta gent està molt nerviós, però nosaltres estem prou relaxats. Sí que ens agrada abraçar-nos abans d'eixir, que és algo que també va ficar Pito, que és el nostre road manager, i un poc és això. Després sí que m'agrada, o sigui, jo sí que, bueno, estos diuen que entre en modo estrellita, que li diuen, no, però perquè és el meu mal nom al bar del Belga, me diuen així, no sé per què, me diuen l'estrellita, i me fico en plan jo soles, com a que soltes molta energia, no? I necessito 10 minuts d'estar jo soletes, sentadet en terra normalment, que me passe tot, i pues ja soc persona. I nosaltres el que fem també després de cada bolo és una roda de sentiments, de com ens hem sentit, de què és el que ha anat bé, el que ha anat mal, jo així pense que tal, així pense que has fallat, saps? I ens diem les coses en un ambient de seguretat per a polir, no? Perquè al final un grup són relacions personals, molts grups acaben deixant-se per mals rotllos entre les persones, perquè al final passes moltes hores i és normal. I nosaltres això pues, ho intentem cuidar molt perquè ja hem menjat molta merda en grups anteriors. I això és més o menys el que fem, tampoc fem des d'altre món. Durant el bolo no bevem alcohol, perquè pensem que si bevem alcohol, tu quan vas a treballar, un metge no va a treballar i se'ls fa una birra, no? Un metge o qualsevol altra persona. Després, tot el que vulguis, després m'anem de festa, però durant això n'hi ha que anar el millor de nosaltres i això. Passem a una altra pregunta. N'hi ha algun vers, alguna lletra d'alguna cançó que t'arriba a l'ànima, que t'arriba al codet? Nostra o d'altres grups? Com tu vulguis. Bé, no sé, sí que és veritat que les cançons m'es posen prou i sí que n'hi ha cançonetes que me toquen el coret perquè al final, no sé, és la meva vida, no? I un poc. I, per exemple, Desperte, tota la cançó de Desperte, que era quan vaig estar passant el dol després de la ruptura de la meva companya, i sa cançó, per exemple, me toca el coret, i després de l'últim disc, vaig córrer per València a ple pulmó, que m'ha passat tal qual m'ha passat això, vaig córrer per València, i sempre me queda, això que dic, ara mai pot ser millor, sempre em queda si va ser millor o no, dir-li, no? I a vegades penso en plan,
pot ser millor, no? A vegades crec que sí que va ser millor, de vegades no, però em fa pensar, no? I és inevitable quan escolte la cançó, quan la toquem, no me vinguen persones al cap. Bonico. Tens, això ho dic jo, un àlbum zona de confort, que és si tens algun àlbum que te'l fiques de pe a pa per a desconnectar quan no vols saber res de ningú i això. El Chayo Musicail de Berri-Charrac, que és una obra d'art, és una obra. Gravat podria estar millor, vull dir, si hagueren agarrat tard, perquè no és el Berri-Charrac del final, a millor no sé, en Ross Robinson o en Bill Stevenson, que el va produir, haguera sigut l'hòstia, també a nivell de so, però aquest disc és brutal. Vull dir, és que te va passar la cançó i dius, temazo, i són tot temazos. Aleshores, aquest és el meu disc quan necessite desconnectar. Tots els temes. Sí, però tots, tots. Si l'escoltes és... Uah, brutal. Sí. M'encantaria que em digueres els 5 grups que t'han anat marcant la teua vida musical. Val, doncs, a veure, vaig a contar. Seria Berri-Charrac, El Último que Cierre, seria Warcry, seria... És que és difícil perquè hi ha n'hi ha alguns que estic prou clars, però n'hi ha altres que n'hi ha molts, saps? N'hi ha molts, perquè segons per etapes, perquè per exemple últimament fa uns anys que va ser Cream, me flipa moltíssim, però no sé, Desacato i evidentment Obrim Pas me l'havia deixat i Obrim Pas està. Per mi Obrim Pas... I ara també, Xavi, o sigui, jo quan vaig als concerts de Xavi m'ho passe superbé, vull dir, me puedo poner davant ahí a primera fila dándolo todo. Perquè és això, m'encanta la manera que transmet, m'encanta la manera com escriu i la manera de ser també de Xavi, o sigui, és brutal. A més, el tio s'ha rodejat de músics que són, a banda de ser supercracks, jo crec que està buscat, són tots molt bonicos i boniques, vull dir, com a persones. Lluís, Vicky, Jota, vull dir, són tot amors de persones i això és superimportant també per fer un grup, que suposo que ho haurà buscat també per ahí i no sé, me flipa, el directe que duen està molt guapo també. A més que cada dia supera més escrivint cançons, no sé com ho fa. Sí, és una màquina, és brutal, però és que també després el veus quan escriu llibres i tal, aquesta habilitat, aquesta màgia, sap com transmetre i sap dir tot allò que tu estàs sentint, no? En cada moment ell sap fer-ho en cançó i això és... No sé, això només estan tocats algunes, vull dir, és molt difícil de tindre. I per a finalitzar este test musical, m'encantaria que em recomanares ara sí 3 cançons, no tenen per què ser les teves favorites, sinó 3 cançons que creus que tindria que escoltar la gent. 3 cançons que hauria d'escoltar la gent. Vale. Però evidentment a la majoria ja les hauran escoltades, no? Però... Segurament. Sí, vaig a jugar un poc amb la flama d'Obrim Pas, això és innegociable. Vaig a ficar Ikusi-Arte de Berri-Charrac i una recentment que em flipa és The Glass de Foo Fighters, de l'últim disc. Així n'ha ficat també una recent. O sigui, un poquet de tot. Tot variat. Una de cada idioma i tot. Sí. Mira, és veritat. Pues molt bé, t'has passat el sol, bàsicament. Pues a ens encantaria que ens digueres el que teniu per davant en Apologia, en tu mateixa, què mos espera ara? Doncs això, ara, de fet ara em vaig assajar i sí, bueno, enguany sí que hem triat, l'any passat vam estar fent molt bolos, vam estar rodant prou i clar, nosaltres també som persones que a banda d'això doncs tenim altres treballs i l'any passat sí que va haver vegades que, no sé, va haver un dia que vaig dormir 20 minuts abans d'anar a treballar, saps? Vaig fer un cafè, m'he ficat al magatzem 20 minuts i m'he dormit aquests 20 minuts.
perquè així el cafè ja m'estarà afectant quan vaig. No funciona així, no funciona. No. I enguany sí que ens hem agradat més relax, també perquè necessitem aquest temps per a composar. Sí que és veritat que l'últim mes i mig m'està anant molt bé a nivell compositiu, estic trobant coses que m'agraden, perquè cançons sí que faig durant tot l'any, però al final no val, o sigui, per mi, no? Per a mi no val fer bones cançons, sinó n'hi ha que fer millors cançons que les anteriors. Aleshores, és una que me balla moltíssim el cap i estic treballant. I en això estem treballant també a Apologia. Ara sí que assagem el directe per fer tot el mes de juliol els concerts que tenim, i l'agost sí que volem que siga full de composició i de més o menys deixar-ho tot ficat per a quan ara setembre, octubre, que Sant tindrà menys feina, perquè ara Sant està pel món. De fet, se'n va als Estats Units ara, en Malala, crec, demà. No sé, hace uns dies. Ja sentam-nos amb ell i mirar. No sabem si serà un disc, no ho sabem, perquè també un disc costa molts diners i no se poden fer discos tots els anys, però sí també començarem a triar de totes aquestes cançons que tinc fetes per ficar alguns singles i cançonetes de cara a final del 2023 i 2024. I n'hi ha concerts per ahí que ens fa molt de comboi, que ja s'anunciaran, i ja veurem. I ser un poc també dels països catalans i buscar, no sé, a Euskal Herria, que sempre és molt a tocar per allí i hi ha cosetes així que guai. No sé, viure coses noves i anar creixent i això, i sempre passar-nos-ho bé, perquè fem música per passar-ho bé, nosaltres no guanyem diners, ni vivim d'això ni res, sinó per passar-ho bé i veurem-nos progressar també, és que som capaços de fer. Pues sí, esperarem ansiosos aquests temetes i concerts pròxims. Sé que teniu els concerts del Pinar, la Pret d'Esports... La setmana que ve per exemple, anem a Pedreguer, que toquem amb aire, per a festes de Pedreguer, així que a tope tinc moltes ganes d'anar a la Marina, que no m'ha anat encara, però unes coses i altres, els 2 o 3 vegades que hem tingut coses no han pogut ser i així que està superguai, perquè a més, en Baire ens dona superbé, així que estem divertits. I al Pinar, doncs molt guai també perquè vindrà tot a... Vull dir, no és Vila-real, però... Vull dir, Vila-real i Castelló estem separats per un riu, per Millars, i al final som tota la mateixa gent i vindrà moltíssima gent del bar del Belga, de familiars, estarà molt xulo. Estarà molt xulo també perquè eixim del concepte de festival o concert de música en valencià, no? I per a nosaltres això és important perquè al final nosaltres fem música i clar que ens agrada tocar en altres grups que canten en valencià, però és una oportunitat per tocar en altres grups que fan música més pareguda a nosaltres, no? I ens fa molt de comboi, no sé, tocar en S.A., en Barricada, en Segis... Pues clar, ja és un poc del circuit, no?, de música en valencià i ens fa molt de comboi, la veritat és que sí. Està molt bé que vos inclouen el circuit de música en valencià, però també el circuit rock, que al final... No pareix de rock. Sí. Per nosaltres és molt important, hi ha un poc trencar aquesta barrera i trobar escenaris en un públic a lo millor més paregut al tipus de música que nosaltres fem, perquè moltes vegades, doncs això, és difícil, no? Està molt guai perquè jo m'he renegat del concepte de música en valencià perquè crec que ha sigut superimportant per a normalitzar la llengua en la música, però sí que de vegades no és que té més lògica, no? A mi nosaltres tocar amb això, Segis o aquest tipus de música, no? O S.A., que a lo millor tocar en Cactus o Malux o que és més electrònica i tal, no? Però sí, la veritat és que ha sigut molt important aquest concert de música en valencià. Jo sempre he estat molt a tope, però està molt guai també que se vagi normalitzant i que els grups anem dispersant-nos també a festivals diferents del nostre estil, com ha sabut fer molt bé Jo sempre des del principi que ha eixit, i buscar un públic més ampli. Pues no res, Pablo, ha sigut un plaer i moltes gràcies per haver acceptat l'entrevista. A vosaltres i perdoneu per la turra, que parle molt, però moltíssimes gràcies per convidar-me, està molt a gust. Ha sigut un plaer.
Igualment. Ens deixem així i fins altra. Perfecte, gràcies. Una abraçada. Adéu.